d'esta dona que va darrere de la Mare de Déu de l'Esperança, m'imagine que amb alguna promesa. Evidentment, els que van darrere la Junta Rectora, els que presideixen cada pas, president, presidenta, secretari, tesorer, pues darrere van el de l'Esperança, que repetim, encara que és molt jove, realment... ja té pleníssima acceptació entre tots els veïns d'Alzira. Música processional, música de Setmana Santa, mentre veiem un xicotet resum de les millors imatges vistes fins ara, quan passen 9 minuts de les 9 de la nit en directe per Punt 2, a les seues cares duent-nos esta solemníssima processó general del Sant Soterrat. Tornem a estar ja en directe des de la... Mira que contrast, Joan. Estem veient el modernisme de la façana amb el barroc d'eixe canelobre i Jesús lligat a la columna de peus i mans. Exactament. Estaves comentant abans, mentre comentaves estava jo contemplant meravellat els adorns florals, com també van totalment en consonància amb les vestes i amb els colors dels passos, com les flors busquen les flors, la gent que s'encarrega, ahí estem veient com estan buscant el groc i el morat de les vestes. És tot un conjunt, totalment el conjunt. exactament. Se busca
Alzira és una ciutat que en el detall de la Setmana Santa cuida la música, cuida les flors, cuida les vestes. Una festa dels 5 sentits en la qual tota la persona humana, tot el ser humà, en les seues dimensions, entra i contempla este misteri. I ara el veiem ja per dins de la protecció que han posat els confrares i veiem el salló. És molt important l'expressió i l'acabat escultòric d'este salló que acompanya a Jesús a la columna. Tot i la frescor que fa esta nit, estava també contemplant els milers de persones que finalment s'han arribat a ser. Ve gent de tota la comarca. Evidentment, sí, no sols hi ha gent d'Alzira, sinó que tots els veïns de les poblacions properes acudixen a contemplar esta processó. Realment a disfrutar d'este moment. Trobem una confraria curiosa per els seus colors. El blaugrana. No sols són colors del Barça, sinó que és el color també de la Unió Deportiva d'Alzira. És molt curiós. Sí, perquè una de les curiositats de la Setmana Santa d'Alzira és l'origen. Ahí estem veient la coronació, o almenys intuint la coronació, és de l'obra de l'imaginer José Pelegrí de 1961. Ho deia perquè hem vist com comerciants participaven en la creació, alguns gremis. En este cas... La coronació està creat directament per don Luis Sunyer i el comitè d'empresa és el que mantenia la cofradia de la coronació d'Espines. És curiós, eh? Era el mateix comitè d'empresa el que s'encarregava tots els anys d'organitzar el pas de les vestes, de preparar esta confraria, de fer la imatge, de processionar-la en aquest any 1961, que és el primer any que la confraria de la coronació d'Espines ix al carrer. Grup escultòric format per Jesús sentat amb la canya en les seues mans, el guerrer, el salló, el romà que li col·loca les espines i l'altre que està fent la guàrdia, controlant que es complisquen estrictament les ordres de Pilato. És normal, és normalíssim, ho entenem perfectament, esta protecció, i més en esta confraria que va néixer, dir-ho, que va néixer l'any 59, i en concret...